La Torre de Claramunt compta amb un arbre d'interès comarcal. Es tracta del roure de les Pinedes de l'Armengol, situat des de fa uns 400 anys al peu de la Font de l'Armengol. El Consell Comarcal de l'Anoia l'ha declarat d'interès per la comarca després de la sol·licitud que va realitzar prèviament l'Ajuntament de la Torre. Les dimensions i la localització del roure el fan especialment interessant des del punt de vista paisatgístic i patrimonial i han estat factors clau per atorgar-li la distinció. Els experts consideren que les obres que s'han realitzat a la zona poden malmetre l'estat d'algunes branques de l'arbre i per això proposen podar-ne les menys debilitades. Recordem que les arbredes d'interès comarcal catalogades per la Generalitat de Catalunya es consideren protegides, fet que prohibeix la tallada o arrencada total o parcial de l'arbre.